Amor de carinyo, David. Vale, que fa por Gerard? Val. Molt finets. Molt finets. Molt finets. Més finets. Dos. Rodoneta quart. Vinga, terços, segons, pinya. Tot molt fort, Vinga, va. Sense com, nenes, llavors no sabeu fer-ho ja, Va. Molt finet, xates. Està paradeta a Castellet, molt paradeta. No se confia en ningú. Vinga, entren dosos. Té que ser una aixecada guapa, nenes? I mirant-se la cara i els braços forts. Rodonet i guapo està, que no se deformi, que no se deformi. Que no se deformi. Molt bé, que aquí està superforte. Mireu-se la cara que els braços forts. Fort! Molt guapo, 1, 2, 3, sortim. Suau i ràpid. Suau i ràpid. Òscar, una miqueta pita enrere, està tot bé? Una miqueta i estaràs perfecte, vale? Vinga, no deixeu passar res, quarta, no deixeu passar res. Vinga, no deixeu passar res. Res! Quarta, fas el mateix, la sortida té que ser perfecte. Pega la faixa, el capçalat, i ho farem tot. Tot ho farem. Molt suau. Molt maco quedat, Oh, pues ja res de veure.